Pel que fa al discurs del rei Felip VI, el rei d'Espanya, el 3 d'octubre, va ser un discurs que no em va sorprendre. Des del meu punt de vista era de preveure. De fet, és molt lògic que es posicioni a favor del PP, que és el partit que sempre li donarà suport incondicional. El que sí sap greu és que no va fer referència als ferits que hi va haver el dia 1 d'octubre, tampoc va parlar de diàleg com a possible sortida del conflicte polític i també va ignorar els més de 2 milions de persones que van anar a votar, tant si votaven que sí com que no, però tots els va ignorar perquè ni tan sols en va parlar. Jo descriuria el discurs del rei amb 4 paraules. Va ser un discurs des del meu punt de vista previsible, partidista, bel·ligerant i intolerant amb tots aquells que no pensen com ell.